L'autòpsia ha revelat que la dona que va perdre la vida després d'una liposucció al març a Palma va morir per un xoc hemorràgic i una embòlia produïda per un coàgul de greix. Això vol dir que la dona s'hauria dessagnat i, a més, hauria tingut un coàgul de greix que li hauria provocat una embòlia. Amb tot, aquests resultats no satisfan l'advocat de la família de la dona, que n'ha demanat uns informes més exhaustius. Mentre els esperen, la víctima no podrà ser repatriada al Marroc per ser incinerada. El cirurgià i l'anestesista del centre privat que participaren en la liposucció estan imputats i declararan els jutjats el pròxim dia 29. El jutge Castro ja no instrueix la causa. S'ha retirat perquè l'anestesista que va participar a la liposucció era el metge forense del seu jutjat.